L'Ajuntament de Tortosa celebra el Dia Internacional contra la LGBTI-fòbia. Mar Lleixà, regidora d'Igualtat, Feminismes i Dret Civil, afirmava que l'Ajuntament cedirà totes les accions de rebuig cap a la discriminació i també destacava les accions que l'Ajuntament està impulsant. El pla municipal sent un pla transversal de polítiques LGTBI i també el compromís de millorar el servei per al col·lectiu. Com a Ajuntament de Tortosa ens adherim a totes aquestes accions de rebuig contra qualsevol tipus de discriminació i en concret avui estem parlant del Dia Internacional de la LGTBI-fòbia, també dir no, i comentar quines són les accions que estem impulsant des de l'Ajuntament. Una d'elles, el pla municipal, és un pla transversal de polítiques LGTBI. També tenim el compromís de millorar i consolidar el servei d'atenció integral, el servei per al col·lectiu, les persones del col·lectiu LGTBI, però que va molt més enllà. Jo destacaria dins d'aquest servei i que ara el que farem és millorar-lo i consolidar-lo, i en breu ja disposarem d'una persona, d'una tècnica a temps complet per a que pugui impulsar aquestes polítiques des de totes les àrees i, per tant, són polítiques, com sempre diem, transversals. I en destacaria tres aspectes. Una, l'acompanyament a les persones del col·lectiu i els seus familiars en aquelles necessitats que tinguin, però també una altra acció molt important, que és la sensibilització i prevenció, i aquí també entrarien també aquesta sensibilització i prevenció de totes aquestes conductes, però també actituds LGTBI-fòbiques, i que estaria alineat en el projecte que estem treballant des de l'Ajuntament per una Tortosa lliure de discriminacions. El proper mes de juny serà el juny d'orgull, en una sèrie d'accions que farem durant tot el mes aquí al nostre municipi i que finalitzarem el 28 de juny, Dia de l'Orgull, evidentment en totes unes accions que tancarem este mateix dia. Manifestar una vegada més el compromís de l'Ajuntament de Tortosa per treballar, per poder avançar en què tinguem una ciutat, un municipi, una Tortosa més igualitària i també lliure, evidentment, de tot tipus de discriminació i tolerància zero a qualsevol tipus de discriminació, però tolerància zero a qualsevol conducta i actitud LGTBI-fòbica. Roger Font ha llegit un manifest elaborat pel Departament d'Igualtat i Feminismes i la Comissió de Coordinació del Consell Nacional LGBTI de Catalunya. Com cada 17 de maig commemorem el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, coincidint amb la data en què ara fa 34 anys l'Organització Mundial de la Salut va retirar l'homosexualitat de la llista de malalties mentals. Aquest fet va suposar que l'orientació sexual de les persones deixés d'estar catalogada com una patologia i esdevingués una fita en la lluita contra els estigmes, els perjudicis i les violències exercides contra les dones lesbianes, bisexuals i trans, els homes gais, bisexuals i trans, les persones no binàries i queer i totes les persones que vivim en els marges de la norma heteropatriarcal. Malauradament, en molts països del món, l'orientació sexual, la identitat i l'expressió de gènere de les persones continua sent criminalitzada i castigada amb penes de presó, tortures o fins i tot amb la mort, i en altres indrets és perseguida socialment. És evident que durant els darrers anys hem fet passos endavant amb l'objectiu d'assolir una societat més justa i lliure de discriminacions. Malgrat tot, la LGTBI-fòbia continua present en molts àmbits de la societat catalana i atenta contra els drets de les persones LGTBI, especialment de les persones trans. També assistim a una presència creixent de discursos d'odi alimentats per l'extrema dreta i grups ultraconservadors i antigènere que tenen com a objectiu abolir els drets i les llibertats assolits al llarg dels anys gràcies a les lluites i les mobilitzacions del moviment associatiu LGTBI+. El Govern de la Generalitat de Catalunya, el Parlament de Catalunya, els ajuntaments i les institucions catalanes, el Consell Nacional LGTBI i les entitats del col·lectiu LGTBI+, s'adhereixen a aquesta jornada que recorda que cal donar resposta a tota situació de discriminació, d'injustícia i de violència envers les persones per la seva raó de l'orientació sexual, identitat o expressió de gènere de forma reactiva, però també i més profundament de forma preventiva. Per això, des del Consell Nacional LGTBI, demanem que la societat civil i els poders públics treballem de manera conjunta per impulsar el marc normatiu en matèria LGTBI+, del nostre país, que és ampli i afecta diferents àmbits socials per avançar en aspectes com ara la modificació de la llei 11
2014 del 10 d'octubre per garantir els drets de les persones lesbianes, gais, bisexuals, transgènere, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia per tal d'actualitzar-ne els continguts i adaptar-la als reptes actuals. L'aprovació de la Llei Integral de Reconeixement del Dret a la Identitat i a l'Expressió de Gènere i la Llei Trans Catalana, que té com a objectiu enfortir els drets principalment de les persones trans. La millora a l'accés de les dones lesbianes i bisexuals i dels homes trans a les tècniques de reproducció assistida en la salut pública. La garantia del compliment del nou decret d'educació en el qual s'exigeix la incorporació de la perspectiva de gènere LGTBI en el currículum català de totes les etapes i per tant esdevé una mesura important per la prevenció de la violència i discriminacions futures. També el treball continuat per facilitar el desplegament de polítiques públiques amb una perspectiva de caràcter LGTBI de caràcter interseccional a partir d'un treball conjunt interdepartamental. Perquè a mesura que les normatives d'igualtat es fan efectives, s'ofereixen recursos i es posen en marxa serveis especialitzats per denunciar qualsevol vulneració de drets, augmenta també la consciència col·lectiva sobre l'opressió que patim en qüestió de gènere i milloren les nostres vides i afloren situacions de discriminació i violència que abans quedaven invisibilitzades i, per tant, impunes. Amb motiu d'aquesta jornada, condemnem totes les actituds de rebuig, de prejudici i d'hostilitat contra lesbianes, gais, bisexuals, transexuals, intersexuals i queer i apostem pel reconeixement de la diversitat i de l'equitat entre les persones en una societat democràtica i plural i fem una crida a tots els poders públics, institucionals, entitats i col·lectius i a tota la societat civil per erradicar qualsevol mena de discriminació, de violència i la seva prevenció profunda per defensar uns drets que s'han d'exercir i garantir de manera col·lectiva.